Quins nervis! ¡Que nos vamos! Molt bé! Anem a Madrid! ¿Cuál quieres? Yo te vendo. ¿Uno o el otro? No t'ho treguis, fes tu molt fluix. Jo no m'ho trauria. ¿Ho vols fer tu? Jo? No, jo no, que com la Li part és mi culpa. Puc treure. Jo no. Estàs loca. Que bé, que feminista això. És superfeminista el que estàs fent. Oh, molt bé, quedarà bé. Jo no sé què em sento, ara mateix. Però jo que està bé. S'estan abrellant. Ai no, s'estan abrellant un piló. Han enviat un mail perquè un senyor s'ha abrellat i han parat el tren. I estem parats aquí. D'aquí mitja hora arribem a Madrid. Hablar en castellano. Vamos a practicar. Buenos días. Hace mucho frío, No hace frío, aquí no hace frío. En la pharmacy, a buscar Compit, perquè em fa mal el peu. Hola, ¿tenéis Compit? ¿Para qué zona del pie es? Para, sí. Vale. Hola, molt bé. O aquí. A xuparla. Ah, que bendició. Aquests crits que escolteu són ungues jugant a futbol, perquè avui és 8 tema, però el masclisme mai para. Parlant de masclisme, aquest perfecte de darrere, que ha demanat com anar no sé quin puesto, Allà, al llac. i ara ens està seguint perquè ell tampoc sap que avui és 8 tema. Que bé. Mai us podeu creure el que veieu a les xarxes socials, perquè de sobte això és estètic. Que estètic! I de sobte, feixisme. Avui és 8M, Dia de les Feministes, el meu cumple, el cumple de la Yume, bueno, el cumple de totes. I hi havia, sí, on estan les nostres flors, no? Per nostre cumple, no sé. Hi havia unes perfectes vestides de lila, sent trànsfobes i anant a una manifestació feminista, però sent absolutament trànsfobes, en plan, les mujeres trans, no, porque claro, tienen la fuerza de un hombre, bueno, unes barbaritats, no és justo para las olímpicas. La meva col·lega, que no sap ni el que són les olimpiades, bueno, és que ella és perfecta. La Yume és guia ara, En anglès, però no espanyol, en català, please. A la imatge no. Enteu? Es veu un edifici gran i molt ornamentat d'estil clàssic. Això és un edifici històric de Madrid. És un teatre o un edifici cultural, amb una façana clàssica molt decorada. Davant hi ha el carrer, un fanal i gent passejant. Sapigueu que el que us ha dit la Yume eren fake news, és el Banco d'Espanya com ens temíem. Arquitectura neoclàssica molt ornamentada i bastant típic últimament furgons a la Policia Nacional davant, i em posa un emoji de llàstima. El xat em coneix molt a mi. Què va del lloguer del Zara Gran Via? Hòstia, és conya? 750.000. Hòstia puta, és impossible. Sí, però si venen 750 euros, o sigui, 750.000 Però euros com ha al de mes costar per 700? la botiga de Zara a Gran Via. T'estàs inventant coses que... No. Ets com un home. Li vaig a demanar jo també. Què val el lloguer del Zara de Gran Via a Madrid? Davant de les webs. Que no, Això vol dir que el lloguer pot superar fàcilment entre 1 i 3 milions d'euros al mes. Que m'ho ha buscat, em blanquearà una fuente. Quina barbaritat! Quasi 1 milió d'euros al mes tenim Zara Gran Via. Oh! Que bonic, tio Pep! Pep! Ja ho hem vist tot, família. Fins aquí a Madrid, no? Al final hem d'aprofitar que aquí hi ha botigues com ara Call Culture i tot això, que no sé si n'hi ha a Barcelona, però fins fa poc no n'hi havia. Per tant, s'ha d'aprofitar això. És l'únic que necessitem de Madrid. Em funciona aquesta samarreta. Me la provo si val menys de 50. Val menys de 50? 45. No l'he provat, però no m'agrada, perquè la tenen amb màniga llarga. Ha passat una barbaritat, que és que he entrat a la botiga, he demanat una samarreta que finalment no tenien, bueno, sí que la tenien, però amb màniga llarga no m'ha funcionat, i al senyor li demano i em diu, com saps que sóc català? Perquè se m'ha oblidat que aquí es parla castellà. Ai, m'he oblidat que sóc a Madrid, així. Sí, el senyor s'ha quedat raro, S'ha quedat de creure que era que se m'havia oblidat que estava a Madrid. És que jo sempre mantinc el català, llavors... Posant el català a la capital. Bueno, però és que era català, és que t'ho juro, que Madrid està ple de catalans, on no hi ha cap català a Catalunya, per això no es parla català, perquè es parla català a Madrid. I a tot això m'ha tornat a passar la barbaritat de dirigir-me en català, perquè se m'oblida, però se m'oblida de veritat, no és que sigui una nota, és que se m'oblida de veritat que estem a Madrid i que la gent al català no té per què entendre. Ara sí, oficialment, hem vist tot Madrid, no ens queda res i només són la una. Després d'això, ja ho hem vist tot. Uala, mireu quantes hildaques. Jo vull anar rara i jo no vull. Sí, per això. Porto tantes càmeres, família. Mai ningú ha portat tantes càmeres.
Tenim foto de la Hilda. ¿La probamos? Sobrassada i brie. Bien rico. I l'altra ceba caramelitzada. Provamos una! Això deu cremar. Però mira com surt fum, mare de Déu. Xin-xin. Molt buena, Com el Peldaños. Ens ho estem passant molt bé. Crec que va ser una gran idea ahir a les 8 de la tarda decidir que avui aniríem tot el dia a Madrid. Però ens hem fulminat el que havíem de fer durant tot el dia en un matí, en 4 hores. Per tant, crec que anem a fer un bocata de calamares i després mirarem un museu. Oi, que bé aquesta sudadera que m'he comprat. Que bé. Hem demanat un bocata de calamares a un senyor molt antipàtic que ens ha odiat profundament. Mira, posa versió física i digital. Més aquí que ells dos meses. Mireu l'orangutan, i allà hi ha un robot. Hauràs de pagar diners, sí, clar. Per què vols una foto amb l'orangutan? Vés a saludar-lo, va. El saludem, vale. Jo no el saludaré. Ai, Yume, que asco, ens perseguirà segur. Ens perseguirà segur, Es la Catedral de Madrid on es celebra la misa de el arzobispo de la ciudad. Está justo enfrente del Palacio Real de Madrid, como ves. Se empezó a construir en 1883. Combina varios estilos neoclásicos. Bueno, clar, amb el que han tardat en fer-ho. Para encajar con el Palacio Real. La puta Yume. Es que no puedo. I think if you can go... Fer una puta foto a una senyora que no coneix de res. It's very complicated, serà desgraciada. Bueno, però saluda'l, potser et fa cas. Ui, no et fa cas. Vaya pringui. Em fa por a mi. És el pitjor dia de la meva vida. Han posat bé el nom de la Yume Yume? i el meu no. El meu no, el meu Gada. Com una pringada. Mai m'han posat bé el nom a l'Starbucks, mai. M'agrada si et poses nuda a la platja. Pensa el calor, els joves busquen el sol y se calientan los motores. Tu culo la Barceloneta es folclore. Vente a la ciudad, aguanta tu tal, te voy a cámara, montera, vente a la ciudad, aguanta tu tal, te voy a cámara. He portat a la Yume al mal camí. El camí del gastar. El camí de gastar molts diners. La Yume ha gastat, jo he tornat a gastar, lol, i ara anem a Totxo. Soc una gangster. Ja estem a l'estació i ja ens falta com una hora per agafar el tren. Però és que ens van dir que vinguéssim molt aviat perquè era diumenge, hi hauria molta gent i no hi ha ningú. O sigui, a veure, hi ha gent. Estic a Miami. Soc una surfer. Anem a Barcelona, família. Esperem que us hagi agradat aquest petit vlog. Adéu.